Bé, de fet tinc el micro, però no serveix de gaire aquest micro en concret. Comentar-vos una cosa, diguéssim, donar-vos a tots la benvinguda per estar aquí en un nou cicle de relats i això ja és una de les fites d'aquest projecte, és possiblement que estigueu aquí, no? Primer, què és Relats? Relats respon a un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. La vostra presència ja indica que la fita és aquesta, no? Que parlin de vosaltres, perquè la majoria suposo que teniu algun vincle amb el que s'explicarà i per tant ja el fet que estigueu aquí ja per nosaltres és un èxit, no? És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives i probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història d'un poble i és una manera de donar peu a que la història que se'ns mostra sigui la nostra història, la que ens expliquem nosaltres mateixos. Volem agrair, en aquest cas a la Lourdes, per fer la presentació d'aquesta xerrada, que en aquest sentit ens acull avui i també diguéssim a xiquets perquè ens acull i també a totes aquelles persones que han fet ressò de la proposta, així com les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. I us convidem a entrar i participar a la nostra pàgina de Facebook i a fer difusió perquè tothom ho conegui, també per escoltar les xerrades a la Nova Ràdio, que és una de les col·laboradores en aquest cicle. Sense més preàmbuls, cedeixo la paraula a la Cèlia perquè faci la presentació de la nostra convidada d'avui. Gràcies. Hola, bona tarda, benvingudes i benvinguts i gràcies per ser aquí. Per mi és un privilegi ser aquí davant de tots vosaltres perquè, bueno, venen moltes coses al cap. Bàsicament jo he vingut a presentar la Lourdes, però abans de presentar-vos a la Lourdes vull fer una mica de reflexió del que va ser el meu pas per la música. Jo vaig estar un parell d'anyets, era molt joveneta i només vull fer aquest parell de punts, no? Semblava que ens divertíem i que ens entreteníem, però a més d'això fèiem altres coses, que era fer xarxa, fer cohesió, fer amistats i, en definitiva, ser feliços. I aquest és un dels records que jo tinc del meu pas per la música. Vaig ser molt feliç, va ser una època molt xula de la meva vida. I l'altra part que vull comentar és que em va servir per ajudar-me a parir. Vaig estar el dissabte a la tarda, te'n recordes, Jordi? Ballant a la plaça i el diumenge al dematí va néixer la nostra filla. I per tant també em va ajudar en això, perquè clar, quan et mous, quan et diverteixes, quan fas exercici, en definitiva fas salut, fas vida i fas felicitat. I aquestes eren les dues reflexions que volia fer. Ara us presentaré la Lourdes, que és la meva germana. Això no ho direm, si és la gran o no és igual, ho deixarem al vostre criteri. La Lourdes és pedagoga i es dedica a la docència des de fa molts anys, té una paciència infinita, és increïble. És una gran entusiasta de diverses coses, per exemple, li agrada molt la botànica, les plantes, li agrada molt el ball, ja ho veureu l'explicació que us farà, i a més li agrada molt la recerca incansable dels lligams entre el passat i les nostres vides presents. Li encanta espigolar entre els papers i les històries, que donen explicació a les preguntes que es planteja, perquè és curiosa, la Lourdes és molt curiosa, i que motiven a més a la gent que estem al voltant, perquè ella comença a espigolar, comença a fer preguntes, comença a buscar respostes i acabem tots entusiasmats i entusiasmades.
Jo crec que és una arqueòloga de la història dels papers, unint el trencaclosques del passat que configura aquest present en el que vivim. Ja no us dic res més, no m'enrotllo més, seguiria parlant de la Lourdes hores, però no cal. Us passo la paraula amb la Lourdes. Gràcies. No cal. Bueno, jo no cal perquè porto un micròfon enxufat aquí. Bueno, estic supercontenta de que hàgiu pogut venir i de que estigueu tots aquí i totes, perquè és com un regal, no? Que ens hàgim pogut trobar i que estigueu aquí acompanyant-me. I en definitiva, jo quan l'Isidre em va demanar que fes la xerrada sobre el grup de danses, jo vaig pensar, en sèrio? Si no me'n recordo de res. Però estic molt tranquil·la ara, perquè després de preguntar-vos 25 vegades a vosaltres, tots m'heu dit el mateix, que no se'n recordàveu de res. I llavors això és molt interessant i molt alleugeridor. Llavors m'ha fet molta gràcia que la Cèlia parlés d'espigolar perquè és la paraula que jo he fet servir per definir la feina que he fet amb el tema de la recerca aquesta. Sí, estem connectades. Us ho llegiré, perquè no m'agradaria deixar-me res. No vull estar nerviosa i començar a dir tonteries i que el que és important me n'oblidi. Per tant, us ho llegiré, dura mitja horeta, només haureu d'estar pendents mitja horeta, i després posaré un vídeo que tenia una música, però no la sentireu, només que molt fluixet perquè falta un cable. Sí, però les fotos soles ja valen la pena, ja veureu. Llavors començo i si necessiteu dir alguna cosa o parar-me o el que sigui, m'ho dieu, Diu, aquesta xerrada i la recerca que l'ha precedida no existirien sense la petició que em va fer l'Isidre Font. Has de parlar del grup de danses perquè ara tot allò que fèieu seria tan difícil que no ho podríeu fer. Òbviament no es referia al fet que els anys han passat i tots tenim una edat i el cos ja no es mou igual, que també, sinó que les coses s'han complicat tant que prendre al carrer un parell d'horetes per ballar, convidant tothom, ara no es podria fer amb tanta alegria. Així que agraeixo la petició a l'Isidre perquè ens ha permès veure la importància d'un gest tan aparentment senzill com ballar junts al carrer i alhora retrobar-nos per recordar. I agraeixo a la gent del grup de danses La Musca que ha dedicat temps a fer memòria, per curta que sigui, que ha posat potes en l'aire a casa seva buscant papers antics, que m'ha ajudat a endreçar les fotos de la capsa, a preparar aquesta xerrada i les imatges que l'acompanyen i a organitzar el taller de danses que us oferim al final. Les que no ho sabeu, al final ballem. Aquesta xerrada és un espigolar petits records, fets a partir de missatges de WhatsApp, de converses individuals i de trobades en grup. Personalment estic contenta, encara que sé que no és una memòria exhaustiva i que no hi és tot. De fet, no pretenia que hi fos tot. Només no volia fer un recull de dates, tot i que hi ha una petita cronologia al final del text que no llegiré, sinó que m'agradaria que les paraules ressonessin dins vostre i us transportessin a aquella època, en un acte de memòria revival, que hi tornéssim a ser per uns minuts. La intenció més formal és explicar com, a principis dels 80, un grup de gent diversa, mestres, simpatitzants del naturisme, dels moviments per a la pau i altres mogudes, es van començar a trobar per ballar i van convertir aquestes trobades en un grup de danses del món, l'activitat principal del qual era l'organització de taller de danses a la plaça del Mercadal de Reus un cop al mes. Tallers oberts a tothom on no calia inscripció ni pagament, on un s'hi posava quan volia i marxava també quan li semblava. El grup funcionava de la mateixa manera, però això no volia dir que no mantingués els seus compromisos en la línia amb què va ser creat. Abans de començar, però, us vull explicar una cosa aparentment petita que em va passar durant la recerca, que sembla un no res, però que em va ser molt significativa per acabar de trobar el to. Com que no conservem els papers del grup, vaig demanar a l'Arxiu de Reus de consultar les memòries de l'Ajuntament o qualsevol notícia en la que sortís La Musca. I quan em van respondre que no hi havia res, vaig tenir un ensurt. Com si no hagués existit. No podia ser, amb lo bé que ens ho havíem passat. Aleshores, em va venir al cap el Jordi quan el vaig trucar per recollir els seus records, el Jordi Gómez. Fer una xerrada sobre La Musca? Quin interès pot tenir un grup de gent que balla per passar-s'ho bé? Tot l'interès del món, vaig pensar. Com si només es poguessin explicar les batalles.
La gent que estudia aquella època parlen d'ocupació del carrer per a la festa i com a espai de mobilització social com a resposta als anys foscos de la dictadura. Però nosaltres ballàvem perquè ens feia feliços, perquè ens agradava, perquè ballar junts ens omplia d'energia i alegria. Si això no és polític, en el sentit arendià del terme, tot allò que fem per estar junts i evitar la violència, res no ho és. Lo nostre no era reivindicació, no fèiem força a favor o en contra de res. Era simplement la vida. L'origen del grup van ser les escoles d'estiu per a mestres de Rosa Sensat. Les que es dedicaven al món de l'ensenyament, l'Anna Quesada, la Marisa Expósito, la Núria Güell i la Misericòrdia Gomis hi participaven. Als anys 80 i 81, un dels cursos monogràfics sobre danses del món l'impartia la Mariona Cortés, Barcelona, 1942-2000. Era professora de renom de danses folclòriques des del 1969. Combinava les classes en diferents escoles amb els viatges a l'estranger per ampliar la seva formació, tot creant un amplíssim repertori de músiques i balls típics que portava editats en cintes. A més de professora de les escoles d'estiu Rosa Sensat, ensenyava a la Universitat Catalana d'Estiu a Prada i l'any 76 creà l'escola Danses d'Arreu del Món a Barcelona, des de la qual també va impulsar els balls de saló i formava part del grup de danses al Ventall. A les mestres reusenques els van agradar tant aquelles danses que van decidir continuar trobant-se per recordar el que havien après i aprendre'n més. Van dir-ho a la gent més propera, la Roser, germana de la Misericòrdia, i l'Anna Casas, amiga de la Roser, etc. I també hi ha persones que eren amb elles en grups ben diversos, amb les quals compartien inquietuds. Llavors es van començar a trobar a la Palma, un cop al mes, quan arribava el bo. De tant en tant venia una noia de Barcelona, la Neus Hernández, que també era mestra d'escola, a fer un curset. Elles havien contactat amb la professora de l'escola d'estiu, però no podia venir i els va passar el contacte de la Neus. Era una noia que havia tombat força i en sabia moltes de danses. Més endavant, conforme el grup s'anava consolidant, vindrien altres professors, com el Carles Mas, a qui havíem conegut en un curs de danses del Renaixement i que van llogar per fer un curs de jotes i boleros a la Palma i un altre de contrapàs a l'Escola Ciutat de Reus. Hi hagué també un curs de balls de saló a l'antiga Escola de la Sagrada Família, la SAFA, actualment Institut Gabriel Ferrater, i un curs de danses occitanes que es va fer aprofitant un dels participants al cicle Occitània, Vida i Cultura, que Carrutxa va organitzar entre el 23 de setembre i el 3 de novembre del 84 dins de la trobada de música tradicional. D'aquest cicle recordo amb especial alegria els concerts en ball a les peixateries velles, quan encara eren cobertes. Els van treure la coberta metàl·lica al 1987. Jo encara no era de la Musca llavors, però tenia quasi 17 anys i tot allò em tenia meravellada. Participava en diferents iniciatives de balls al carrer, com la dansa de la mort, els organitzadors de la qual van venir un any a l'institut a buscar ànimes per al seguici i en la recuperació d'algunes de les danses de festa major, el ball de gitanes, mossèn Joan de Vic i el ball de prims. La Cèlia també hi era. A més de les danses de l'escola d'estiu i de les que aprenien amb la Neus Hernández, el Jordi Gomis, recentment incorporat al grup, viatjava sovint a França, a la comunitat de l'Arca, i quan tornava explicava les danses que havia après allà, perquè a l'Arca, a la festa dels diumenges, normalment ballaven. Però no només de França venien les danses. Unes quantes persones del grup van acompanyar-lo a ell i al Jordi Figuerola al campament d'estiu que organitzava la comunitat de l'Arca d'Albacete, la Longuera, per donar a conèixer la comunitat i la seva filosofia. En aquest viatge també van participar altres joves, vinculats a la cooperativa El Brot. D'una forma més estable, totes aquestes persones havien començat a trobar-se al local del Llamp, al carrer Doctor Robert número 9. El Llamp no era lloc per ballar. Ballar ho feien a la Palma. Era, com si diguéssim, la seu social. Allí s'hi aplegava gent jove una mica revolucionària. La Carme Puigfel hi feia menjar i molts van descobrir l'arròs integral i el van tastar allí per primer cop. I van saber que les criatures també es feien grans amb l'alletament matern exclusiu fins més enllà dels 8 mesos. El 23 d'abril de 1983, al número 0 del butlletí de l'entitat, que es deia Xàldiga, podem llegir:
Dins el llamp ja funciona un grup de treball que dissabte sí, dissabte no, a les 4 de la tarda, es troba a la Palma per practicar i estudiar danses d'arreu del món. A la Palma hi entraven per la porta del darrere. El conserge, el senyor Domingo Ortiz, els obria i podien ballar. Més tard van tenir problemes per poder utilitzar-la perquè estava reservada per a fer teatre. El Josep Maria Pàmies coneixia molt el Ramon Llop, un dels directors que hi assajava, i li va demanar si els deixaria ballar a la pista. I no hi va haver cap problema. I quan no es podia ballar a la Palma, s'havien de buscar altres llocs, com per exemple el Santuari de Misericòrdia, que surt a les fotos. El grup continuava creixent. En aquesta època també s'hi va incorporar la Mercè Mestre, que havia coincidit amb l'Artús Porta a Poblet, o era a Santes Creus? Poblet. En un curs de cant gregorià. En un curs de cant gregorià. Allà, a migdia, algú ensenyava danses del món. La Mercè va convidar l'Artús a afegir-se al grup i ell va portar la Ida Besora i la Rosa Boqueras amb qui feia colònies. De tant en tant, aquell primer grup de gent balladora i entusiasta agafava el cotxe, el Ford Fiesta de l'Anna, el plantaven a la plaça, obrien les portes i amb el radiocaset a tot volum ballaven. A Reus primer ho feien a la plaça del Mercadal, però era massa gran i es van començar a posar a la plaça del Castell, que era més recollida. De vegades també anaven per alguns pobles i feien el mateix. Algun cop posaven un barretet i amb el que plegaven se n'anaven a dinar. La gent que passava, en veure'ls, s'animava a ballar i així van començar a pensar en fer tallers oberts al carrer. La idea no era nova. Alguns d'ells anaven de tant en tant a ballar a Barcelona amb els del Ventall, que entre 1979 i el 2010 organitzava tallers de danses del món a les places barcelonines. Els primers dissabtes de mes ho feien a la plaça del Rei i més tard a la plaça de Sant Felip Neri. I el diumenge a migdia a la plaça Màlaga, avui Bonet i Moixí de Sants. Si a Barcelona xalaven tant, per què no a Reus? En aquestes primeres ballades del Mercadal, la relació amb l'Ajuntament era important. Amb l'Eli de l'IMEG, Institut Municipal de l'Esplai i la Joventut, que després es va convertir en l'IMAC, Institut Municipal d'Acció Cultural. El que necessitàvem era poca cosa. Al principi, els bafles i un punt de llum. Un senyor, que heu dit que era d'on? De la CECE? Un senyor ens donava l'electre i ens enfilàvem el fanal per connectar l'equip. Primer, el Jordi i l'Artús dirigien les danses i més tard ens ho repartíem. La difusió es feia a través de l'agenda de l'Espai 7. Dins unes maletetes teníem les danses gravades individualment en cassets blancs de 5 minuts de durada que facilitaven la seva localització. A més de les trobades a la Palma, organitzàvem cursos i tallers monogràfics per a nosaltres que tot sovint eren també oberts a tothom. I alhora participàvem en activitats i cursos organitzats per altres grups i persones per seguir aprenent danses. D'aquí ens ve, per exemple, la relació amb la clavellinera, que abans era l'Esbart Sant Gregori de Falset. I fèiem activitats relacionades amb les danses en diferents contextos, a partir de les relacions que manteníem amb altres persones. Per exemple, el taller de danses del món a l'Escola Montsant va sorgir perquè a la festa final de curs cada classe era un país del món i la Tere Baz va convidar la Roser a ensenyar danses d'aquells llocs als nens i les nenes perquè les poguessin ballar. També vam anar a ensenyar danses a l'Escola Bressol al Barrufet i a la residència d'avis assistida de Cambrils, quan l'Estanis hi treballava. O al Parc de Nadal, a la Selva del Camp, perquè la Nuri coneixia una de les organitzadores, etc. Després de començar amb les danses del món, l'Artús i la Roser feien també balls de saló, així que era tot una mica una barreja. Les persones que formaven part del grup anaven canviant. Els uns portaven els altres. Es coneixien d'altres coses, compartien altres grups, altres experiències, i als tallers a la plaça venia molta gent que de vegades es quedava al grup. O venia a ballar i prou, tots els dissabtes o un dissabte sol, i no la veiem més. La relació facilitava que, per exemple, alguna vegada aquesta noia que venia de Barcelona es quedés a casa d'algú del grup. O quan hi va haver el cicle Occitània Vida i Cultura, el músic que ens va ensenyar les danses occitanes es va quedar a casa d'algú de la Musca.
Aquestes relacions van durar anys. La Roser explica que quan va ser a París el juliol del 1989, fent unes pràctiques, es va estar al pis del Carles Mas i algunes d'elles encara duren o han estat retrobades. No estem sols. Ja ho he començat a explicar abans, quan parlava del ventall, però m'aturo aquí un momentet per ressaltar que la nostra no era una experiència única. De fet, nosaltres participàvem en ballades, cursets i tallers d'altres grups, alguns molt semblants al nostre. Les trobades de la plaça del Rei, per exemple, van néixer també de manera molt espontània a la tardor de 1985. El Carles Mas i en Francesc Tomàs Panchito havien format el Cobla Mínima i tocaven músiques tradicionals catalanes, entre d'altres llocs, a l'Esbar Català de Dansaires. Ells dos i un grup de balladors de l'Espar, que volien recuperar antigues tonades vuitcentistes i danses tradicionals catalanes, van començar a ballar al carrer. Van provar-ho en algunes places de Gràcia i finalment es van establir a la plaça del Rei, on anys enrere ja s'havien trobat els dansaires del ventall. A poc s'hi van afegir altres músics i un públic cada cop més nombrós. Quan la plaça estava ocupada, anaven a la plaça Sant Felip Neri i compartien l'espai amb els del ventall. El que havia començat com un grup d'amics i coneguts que ballaven junts va agafar volada a través del boca-orella. I com que cada cop hi havia més gent, van començar a fer un petit taller previ a la ballada perquè la gent pogués aprendre les danses, sobretot quan eren més desconegudes. Les ballades encara es continuen fent, com llavors els divendres de primavera i tardor. A més del ventall i de les trobades a la plaça del Rei, hi havia el SAC, format per dos grups paral·lels, el SAC Ambulant 1978-2017, gestionat per Núria Quadrada i Núria Fradera, centrat en les danses de la Mediterrània, i el SAC de danses 1978-1994, gestionat per en Joan Serra i Maria Josep Serra, que se centrava en les danses populars catalanes. Ambdós feien recerca per intentar recuperar el ball de la plaça. El SAC Ambulant va arribar a tenir un total de 600 persones repartides en 25 grups estables en diferents poblacions de Catalunya. Aquests nuclis locals van ser posteriorment l'origen de moltes associacions de ball folk i de plaça. Aquest treball de recerca va ser molt important en la formació de mestres i la integració de la dansa tradicional a les escoles catalanes. I cal recordar que a finals dels 80 i la primeria dels 90 es van fundar un grapat de grups de música. El tercer treset, que ja havia aparegut al 79, Primera Nota, al 1987, Clau de Lluna, a la Garrotxa, al 1989, Urbàlia Rurana, País Valencià, 1989, la Portàtil FM, Barcelona, 1990, i Pitaina, Osona, al 1990, i molts d'altres que tocaven i amb els quals nosaltres ballàvem, al llarg de la geografia catalana, a través d'iniciatives com el Festival Tradicionarius, iniciat el 1987 a Gràcia, o en les nostres contrades la trobada de música tradicional organitzada per Carrutxa des del 1981. A la zona del Camp de Tarragona, que jo recordi, i perdoneu-me perquè segur que me'n deixo, van ballar molt amb la Cafetera Express, Valls 1992, Traüt de Tarí, Cambrils 1993, i la Tres Quartans de Reus, que a més de tocar va organitzar el cicle de Balls al Castell des del 1995 al 1999. Cada any, 4 dissabtes de primavera i 4 de tardor amb grups de música tradicional i ball folk. Nosaltres ens apuntàvem a tot ball tradicional, ball folk, ball vuitcentista, ball de gralles, ball d'embalat, ball vermut i taller de danses de tota classe que trobàvem, a banda de cursos i cursets als quals anàvem de balladors o dels quals n'érem organitzadors. Personalment guardo un molt bon record de l'escapada a la Vall d'Ora, a Navès, al monestir de Sant Pere de Grau d'Escales. Algú més se'n recorda? Ho he preguntat a 2 o 3 persones i ningú se'n recorda. Tu sí, Jordi? No me'n recordo. Ballar segur. El monestir, això. O del curs de danses tradicionals de la Cobla Mínima va organitzar el Molinou de Calabuig a Bàscara, per posar 2 exemples ben allunyats de Reus. Jo aquest últim, me sembla que vaig anar només potser amb tu, Artús, la Roser, tu no? Ai, mare meva. Per posar 2 exemples ben allunyats de Reus. I també d'esmentar, perquè hi van fer uns quants cursos, al Bailongo, l'espai que havia fundat a Gràcia la Glòria Bastardes, companya de la Mariona Cortés, al Centre Escola Danses d'Arreu del Món. Però durant els primers 3 o 4 anys el grup de danses La Musca encara no existia.
Cap al 1983 es va començar a parlar del grup i de posar-li nom en una època en què es va pensar a demanar subvencions perquè els tallers on aprenien les danses eren pagant i els diners sortien de la butxaca de cadascú. La Cristina i l'Artús van dibuixar el logo, l'acordió de la Musca. No he pogut esbrinar el perquè del nom i de la imatge del logo. Així, la Musca va entrar a formar part d'un llistat de la Diputació a través del qual els pobles ens podien demanar per fer un taller. I vam anar, per exemple, a Forès, alguns se'n recordeu. No va ser fins molt més tard, el 1988, que el grup es va constituir en associació. Per als estatuts, el Jordi Gomis va portar els xiquets de Reus com a model i el dia 22 de desembre va quedar inscrita en el registre d'entitats amb el número 1674 en la classificació Cultura, Folklore i Tradicions Diverses. Aquesta formalització de l'entitat no va ser un caprici nostre. La inscripció reconeixia el grup com a entitat jurídica i facilitava els tràmits per demanar els permisos per utilitzar la via pública, que cada vegada eren més costeruts. I també la sol·licitud i concessió de subvencions. M'ha sorprès veure a la memòria de l'IMAC del 1989 i també a la del 1990 que apareix dins de les subvencions ordinàries de l'àrea de dinamització cultural la concessió d'una subvenció de 150.000 pessetes, poc més de 900 euros. Segons la mateixa memòria, l'any 1989, vam utilitzar l'equip de so del Centre de Recursos de la Palma 6 vegades, però després mai més. O sigui, que aquell any devia ser el moment en què vam comprar l'equip de música, la platina, l'amplificador i l'equalitzador que apreníem sobre la marxa a fer funcionar, i 2 altaveus que pesaven un ase mort i que traginaven en el maleter del cotxe particular d'algú. Buscant informació per fer aquesta xerrada, m'he trobat una cita d'en Panchito parlant de les ballades a la plaça del Rei. Començar a ballar de manera espontània a la plaça del Rei va ser una cosa molt trencadora en aquella època, diu Panchito. Després de la dictadura s'estava començant a reivindicar el carrer com a espai de festa, però només en el context de festes majors o populars. Els primers anys de balls s'autoorganitzaven de manera gairebé intuïtiva, però a causa de la transformació de la ciutat durant els Jocs Olímpics i de les conseqüents normatives més estrictes de l'Ajuntament, va ser necessari, el 1990, crear l'associació Danses a la plaça del Rei, per demanar els permisos per a realitzar activitats a l'espai públic. Això va comportar també una professionalització amb millores tècniques, per exemple en els equips de so, calendarització, sosteniment dels programes en el temps i petites subvencions de l'Ajuntament que servien per pagar els grups que venien per als impostos, per a la gestoria, etc. O sigui, ja s'ha acabat la cita, que aquesta necessitat de formalitzar el grup no era un fet aïllat. No ho he comprovat amb altres grups, tampoc era aquest l'objectiu de la xerrada, però tinc la sensació que aquest va ser el moment d'inflexió, finals del 80, principis dels 90, en què les coses es van començar a ordenar d'una manera diferent, posant l'accent en els processos burocràtics, obviant tot sovint la confiança en les relacions que havien estat la forma natural d'ordenar-les fins llavors. Tot i així, durant uns anys l'activitat del grup va continuar sent les trobades de dijous per repassar les danses, l'organització dels tallers a la plaça el tercer dissabte de cada mes i altres col·laboracions més esporàdiques. Sopar junts després de les ballades, acompanyar les efemèrides de la vida de la gent del grup, com quan es va casar el Jordi, Gomis, o l'Anna. Al matí vam anar a Misericòrdia a ballar després del casament i a la tarda teníem el taller a la plaça. En aquells anys, de la mateixa manera que canviava la gent, també canviàvem de local, on assajar. A la Palma li van seguir uns baixos que pertanyien a la família de l'Artús, al carrer del Roser número 16, i que un setmanari reusenc en un article va batejar com una antiga botiga de roba. Però ni era botiga ni de roba, oi? Més tard, durant una època, vam trobar-nos a l'associació de veïns del carrer on vivia la Roser, al carrer Vidal. Allí, per exemple, vam fer la festa de la primavera l'any 1991. I més tard ens trobàvem als baixos d'una casa que pertanyia a la família de la Montse Queralt, al carrer Sant Magí, casa que ara ja no existeix. Allà vam fer tota la preparació de la festa del 10è aniversari. El 1993 vam celebrar els 10 anys del grup. Una festada de 3 dies que va requerir, no riguis que no puc llegir, que va requerir d'una major organització. Al programa, un ball a la Palma en clau de lluna el divendres,
Dissabte, un taller de danses... Un taller de danses a la plaça, com no podia ser d'altra manera, amb pastissos i bufada d'espelmes i, en acabat, un sopar de moscaires amb pa amb tomàquet, coca en recapte i un pastís gegant de 10 pisos amb un pastís de crema en forma d'acordió presidint les postres encomanat a la pastisseria Franquet. I l'endemà, diumenge al matí, un taller de danses per als més petits. La gran majoria de coses, com sempre, les fèiem nosaltres. Els programes, el disseny dels cartells, la samarreta, el model de la qual va ser l'Anna Torrente, que havíem regalat a la meva neboda Alba i que ella havia fet gran fins que un dia va passar a millor vida. No facis riure, Cèlia. Per allò de ballar com un ànec. També l'enganxada de cartells pels carrers de la ciutat, la difusió i els també 10 pastissos d'aniversari que vam fer entre tots per berenar i bufar les espelmes a la ballada de la plaça. Tot i continuar sent molt casolà, allò depassava de molt la nostra activitat de sempre i segur que les subvencions rebudes van anar molt bé per cobrir despeses. I ens devia agradar, perquè l'any següent, a la tardor, vam organitzar la cercadansa. Es tractava de recórrer carrers i places menys coneguts en companyia d'un grup d'animació de carrer. Ens aturàvem en diferents indrets per realitzar tallers de danses i altres actuacions i acabàvem amb un ball final. El primer any, com no podia ser d'altra manera, fou a la Palma. En edicions posteriors van ser les nostrades places del Castell i del Mercadal. Tot cuinat amb grups d'aquí, de Reus o de pobles propers. I ho vam repetir 3 vegades més, un cop cada tardor, del 1994 al 1997, amb recorreguts i grups diferents, però sempre amb aquesta idea d'itinerància. I no només música, dansa i animació de carrer. En les successives edicions s'hi va afegir animació infantil, màgia, circ i altres coses. En algun moment, entre 1993 i el 1995, vam deixar de fer els tallers a la plaça. Diria que va coincidir amb un recanvi generacional important. Els que ho portàvem de feia més anys vam anar deixant el grup per circumstàncies vitals i s'incorporà gent nova. Aquesta era una dinàmica normal dins del grup, però aquest cop aquest recanvi va ser ràpid i de molta gent. La Palma va tornar a ser el lloc de trobada. I sense els tallers a la plaça, l'activitat del grup girava al voltant de la cercadansa anual, les trobades setmanals per repassar les danses, la participació en i organització de cursos i tallers per a la formació pròpia, les ballades de balls folk al castell i la col·laboració en altres iniciatives de forma esporàdica. Per exemple, amb el grup cambrilenc Traut de Tarí vam fer un ball a la plaça del castell i com que no tenien ningú que animés les danses, ho va fer la Musca. O un taller benèfic a Mas Calbó, en un acte que pretenia recaptar fons per a uns germans que havien de fer un tractament mèdic als Estats Units. O el taller per al personal del Centre Sociosanitari Ciutat de Reus, on el Toni treballava com a fisioterapeuta, etc. Per cert, ara que torna a sortir Traut de Tarí, potser no tothom sap que aquest grup musical va fer una versió de l'Anticristos per a la festa d'una amiga que va professar els vots perpetus i per a la qual vam organitzar un taller de danses i un ball, i que després aquesta dansa va entrar a formar part del repertori ordinari del grup cambrilenc. Us en recordeu de l'Anticristos? Claro, a mí me suena sí, no me acordaré ahora mismo si la oigo o así, pero sí me suena Sí. Sí que te'n recordes, sí. L'activitat de la Musca es va reduir a poc. Un fet important en aquesta dinàmica van ser les obres de remodelació de la Palma, perquè ens vam quedar sense lloc on assajar. L'Ajuntament ens deixava una de les naus que hi havia en el que ara és el pàrquing de la zona blava de la biblioteca. Quan es van acabar les obres, en tornar a la Palma, ens van dir que millor ballar dins, en alguna de les sales recentment acondicionades per acollir grups. L'espai s'havia convertit en una mena de local d'entitats, i ens van dir que havíem d'emplenar una sol·licitud per utilitzar-lo i pagar. Això, unit al fet que ballar a l'interior no era el que volíem, va fer que busquéssim un altre lloc. El Joan va parlar amb la Rosa, la directora del Centre Cívic Ponent en aquell moment, i ens vam començar a trobar allà. Les trobades taller eren obertes i formaven part de les activitats del Centre Cívic. Això, diu la Raquel, no, l'Ester. L'Ester diu que això devia ser entre l'any 2000 i el 2002.
Finalment, als últims temps, els dansaires eren tan poquets que van fer un parell de trobades al garatge de l'Aïda. I prou. Sí, no? El grup va restar inactiu del tot alguns anys, fins que el 12 d'agost del 2011 s'acorda en reunió de junta dissoldre l'associació i fer donació del romanent del compte a l'associació Pallassos Sense Fronteres, ja que els estatuts estipulaven que els béns que quedessin al tancament de l'entitat es donarien a una organització sense ànim de lucre. L'equip de música i la documentació de l'entitat es va dividir entre diverses persones. De l'arxiu principal, actes, documents de secretaria, arxiu de premsa, etc., se n'ha perdut el rastre. Queden les fotografies, el segell, les pancartes, l'acte de tancament de l'entitat i alguna altra documentació que els diferents membres conserveu a títol personal. Algun cartell, samarreta de l'aniversari, etc. I els records d'uns temps alegres en cadascú de nosaltres. I després? M'agrada pensar que la música és com l'energia, que no es crea ni es destrueix, només es transforma. Es balla, que va dir la Montse. Per això ens vaig preguntar, a través del WhatsApp, si se'n recordeu, què n'ha quedat d'aquell grup de persones abduïdes per les danses del món. A la música hi va haver històries d'amor i parelles que van començar allà i han durat molts anys. L'Anna i el Javi, la Paqui i el Jordi, el Toni i la Núria i les que no sabem. També s'hi van fer amistats que no han acabat. Hi ha gent que aprofita les trobades amb amics per proposar de ballar. Alguns van inventar projectes nous, com el Salva i el Pere, que van muntar la termodansa i el Mussanacito, i encara segueixen inventant. Altres han fet que les danses formin part de la seva activitat professional. L'Estanis i jo mateixa vam ser un grapat d'anys professors de danses en els cursos de monitors i monitores de l'Escola de l'Esplai de Tarragona. Actualment, el Jordi toca en un grup de folk i n'ensenya les danses i també fa balls de saló. I l'Artús ensenya balls de saló i dansa lliure. Per a d'altres, les danses s'escolen a la seva feina no relacionada directament amb la música, tot i que sí amb els valors que potenciava el grup i el ballar junts. Com jo, que cada any incloc una sessió de danses a les assignatures, metodologia de la intervenció social, habilitats socials i altres assignatures dels cicles formatius que imparteixo. O la Ida, que a més d'ensenyar-les a l'escola i a les colònies, les ha compartides amb els mestres dels països on anava a fer els Erasmus, a Grècia, a Turquia. N'hi ha que segueixen aprenent, com la Rosa, l'Estanis i la Tere, en iniciatives com el J Campus o els tallers de la Relliscada, l'espai de dansa de l'Aula de Sons a Reus. I la majoria seguim ballant a la que tenim ocasió, com el Jordi a França o el Pere, que s'escapa a Barcelona quan pot a la plaça del Rei els divendres de tardor. I tots els que ens anem trobant en els diferents balls, folks o no, que s'organitzen al voltant de festes tradicionals i altres excuses. Si em pregunto per què la gent venia a ballar, per què encara balla quan la convides, em venen al cap uns quants motius. Crec que una cosa que agrada és que tenen la possibilitat d'aprendre unes danses que d'altra manera no haguessin conegut, perquè no formen part de l'ambient sonor quotidià. A més, són tantes i tan variades que les poden aprendre i ballar al seu estil. Ningú està pendent de si ho fan millor o pitjor mentre tothom pugui ballar. I aquest aspecte, el fet d'atrevir-te a ballar en públic sabent que ningú et jutja, és una experiència important i que passa poques vegades. Ningú se sent exclòs, al contrari, les persones que ballen juntes t'acullen. 2. Deixar-se convidar, ballar amb una o diverses persones, abraçar-les, tocar-les, sense conèixer-les de res, és tota una experiència. El contacte hi és, però l'excusa és la dansa. Una dansa que o la ballem junts o no es pot ballar. Amb la qual cosa es posa en joc la confiança, el fer una cosa comuna, el deixar-se anar enmig de gent que no sempre coneixes. Aquesta experiència també té el seu encant. El mateix que participar, ser-ne part de la dansa com a manifestació espontània i col·lectiva d'un grup de gent diversa, sense experts que la converteixen en un espectacle, en la que tots i cadascun som indispensables. I per últim, la que em sembla més important. Quan la gent balla, està contenta. Hi ha molta alegria en els tallers de dansa, en els balls a la plaça, i això ens és molt necessari. Com vaig veure en una pintada al carrer, el més revolucionari avui en dia és conservar l'alegria.
vaig demanar a la gent de la Musca, del grup, que m'expliquessin què va significar per a ells i per a elles el seu pas per la Musca. I acabo amb algunes de les seves respostes. El Jordi Gomis va dir: dels 20 anys als 30 vaig fer moltes coses. Ballar amb la Musca, als castells, anava d'excursió, perquè a la ciutat també hi havia moltes coses. Hi havia la democràcia acabada d'estrenar, gent jove que començava moltes coses en molts àmbits, tantes que és impossible posar dates. De què et conec? Preguntaves, i era igual, perquè eres de Reus i ja està. Hi havia gent coneguda a tot arreu i ens ho dèiem tot, i anàvem a ballar als pobles per les festes majors, perquè era un altre tipus de gresca. A l'Estanis va dir: no sé ben bé com vaig fer cap a la Musca. Potser després del curs de monitors, on ens vam conèixer, m'hi va portar la Lourdes. Va ser una troballa que em va portar molt. M'agradava participar. Tenia certa facilitat i això va fer que m'enganxés. Em va obrir a altres opcions de gaudir en el món de la dansa i les tradicions. Participar en altres espais on la dansa tenia presència, com ballades, tallers, cursos, i conèixer gent que hi estava relacionada. L'Ester diu, va ser un abans i un després en la meva vida. Tinc records molt bonics i em sentia molt identificada amb el fet que fos un grup que ballava sense ànim de lucre. I per últim l'Alícia va dir: no se sabia molt bé qui era de la Musca. Venien amics i coneguts a assajar, a les activitats o als tallers a la plaça. Hi havia qui venia més freqüentment, totes les setmanes, o qui era un simpatitzant i només s'apropava de tant en tant. No fèiem cap escarafall quan algú arribava de nou o quan se n'anava. No t'havies d'inscriure ni pagar quotes. Era tan natural com que et creixi el cabell. Ser de la Musca era molt natural. Tothom hi cabia. Fins aquí. Si a algú li interessa, us el puc passar, Hi ha tot un quadradet ple de dates i coses que vam fer i tal. Hi ha tot un llistat de coses que no sé on situar-les. Ni jo ni la gent a la que he preguntat, que ha sigut tot el rato. Jo tenia una sensació que era una corcona al WhatsApp. Qui se'n recorda d'això? Qui se'n recorda d'allò? I no. El vídeo. Voleu comentar alguna cosa o... Voleu veure el vídeo? Ja veig que esteu frisant. La llàstima és que no se senti del tot, però les imatges sí que hi surten. A veure. De fons només hi ha música. Quant de cabell, Doncs molt curt, L'última vegada el vaig veure molt curt, doncs. Ara hi passa, ara vindrà. Això és un rondeu, crec. Ara ho pots dir tu, també.
Ni tal. A l'Impassa. Aquesta sí que era l'Impassa. No? Això era el Molino de Calabuig. Això és falset. No, això és Vallfogona. Home, no, que feia una calor. La festa de la primavera. I això és la festa del desaniversari, ja. I alegre. No, no era la Palma, això. O sí? Potser sí que era la Palma, sí. Això és la cercadansa, ja. Mira, l'Anticristos és aquesta, no? Això és la cercadansa, que fèiem barreges de coses, us en recordeu? I això els assajos. Això era a la casa aquella de la Montse Caral. Pim, ja està. I vosaltres se n'enreieu de mi. Te'n recordes que el Z de 3 i mig? No sé què sí. O ara el dir això, sí. Sí. D'això de la treseta, sí, me penso que era a Tarragona. O Cambrils i un grup de Tarragona. I potser és aquest grup que dieu vosaltres, no ho sé. No sé. A mi em va dir el Jordi que el Ventall havia vingut aquí per fer una festa major i que havia sigut un exitarro. Però jo això ja no ho sé, de ser, perquè me'n recordo també de les patisseries, que també era una festa, com me'n recordo que venien, per què no ensenyes, per què ballar, que això és molt bonic, i s'hi posaven, o sigui, allò que has dit, molta gent. I això d'Occitània, de la Carrutxa, me'n recordo que sí, no ho sabia, no em recordava que estava lligat amb la Carrutxa, que van vindre uns d'Occitània i van estar 2 o 3 dies, i un d'ells va vindre a dormir a casa. Teva era, Teresa? Casa teva? Sí, aquí al carrer La Galera, sí. No sé aquí ni com se diu ni d'allò, però sí, un d'ells, sí, com has dit, i cai, és veritat, que va vindre a casa, un d'ells sí. El que passa que no lligava amb la música, jo, Carrutxa, i així no m'havia marxat molt, sí. Sí. Després m'agradava molt una que ballava, que ella se la sabia de memòria, que era d'uns bascs, un ball basc, i tenia molts passos variats. I jo, per en recordar,
no memoritzava els passos i sempre em perdia. No ho sé, eren diferents. I ella se la sabia. Escolta, sí. I ballàvem al local aquell que després va ser un bar, vaja, a la Palma, que és on hi ha el bar, me sembla, que és aquell local que és estret. I aquella m'agradava molt i no hi havia manera, jo no me n'he recordat. No memoritzava els passos i ella se la sabia. Ah, potser sí, que era basca, potser, sí. No ho sé, era molt bonica aquella dansa. I dels passos jo no em memoritzava mai, no, sempre em perdia, però bueno, és igual. Doncs no sé, si no voleu dir res més, podem anar baix a ballar. Vale? Doncs au, anem. Esteu a punt? Sí. Ja heu vist, com va? Vinga, llanceu-se.